La fusió nuclear. Abans de començar amb l'explicació d'en què consisteix la fusió nuclear, hem d'explicar què és un àtom. Ens hem d'imaginar els àtoms com les partícules de matèria més petites que coneixem. Tot, absolutament tot el que ens envolta, està format per àtoms. Aquests, al mateix temps, estan formats per tres altres partícules encara més petites. Els neutrons, els protons i, en alguns casos, electrons. Un cop explicat això, ja ens podem endinsar en la fusió nuclear. Primer de tot, partim de dos àtoms diferents, el deuteri, format per un neutró i un protó, i el triti, format per dos neutrons i un protó. Aquests dos àtoms els accelerem fins a velocitats molt, molt altes i els fem xocar. Aquest xoc provoca que aquests dos àtoms es fusionin i formin un nou àtom d'heli, format per dos protons i dos neutrons. Paral·lelament, com que inicialment teníem tres neutrons i l'àtom d'heli només en necessita dos, un neutró surt disparat com a conseqüència d'aquest xoc. I us preguntareu, molt bé, i per què serveix això de la fusió nuclear? Doncs bé, resulta que en el xoc que experimenten els dos àtoms inicials, a part de formar un nou àtom i expulsar un neutró, també produeix una grandíssima quantitat d'energia que es dissipa en forma de calor. Perquè us feu una idea, això de la fusió nuclear és el que fa que el Sol vagi irradiant energia. Aquesta calor la podríem utilitzar per escalfar aigua a pressió que gires turbines per produir electricitat i d'aquesta manera podríem obtenir energia totalment neta, ja que els àtoms que intervenen en el procés no són dolents pel medi ambient. El problema és que aquesta quantitat de calor és tan gran que no tenim cap material que la resisteixi. Tots es desfan. L'altre problema que tenim és que no podem donar suficient acceleració als dos àtoms inicials perquè es produeixi un xoc suficientment fort. Toca, doncs, continuar estudiant la fusió nuclear perquè en un futur esdevingui la nostra font d'energia.